Man budul woon yaakaar bu ñu am ci man bilaay damay ñibbi Sénégal. Budul woon suma bu ma sama réew du ma fi fanaan tey. Man budul woon yaakaar bu ñu am ci man bilaay damay dellu Sénégal. Sama yaay nag ma ñaanal, sama baay booy nang ma baal bu nekk ba jot ñu may gëtal man mi yaay fu ma jëm. Li ci gën a métti mooy xamuloo yaay kañ ngay ñibbee. Li ci gën a métti mooy ndi yastu si la xamuloo yaay kañ ngay ñibbee. Danga bay yaay bay bay boy bay say mag ak say rakk ndaw yow ña nga daan fawal. Senegal, l'anomenada porta d'entrada a l'Àfrica Occidental i destí turístic de més d'1 milió de persones cada any, pateix un greu problema de difícil solució. Segons Human Rights Watch, més de 50.000 infants viuen sotmesos a unes condicions semblants a l'esclavatge. Són els nens talibès. C'est une situation très difficile et très délicate. Très difficile dans la mesure où on voit des milliers d'enfants, des milliers d'enfants sillonner les rues, aller à la quête de la pitance, aller chercher à manger, aller chercher de la petite monnaie. Et on les voit vivre dans des conditions très difficiles, dans des conditions qui ne sont pas très reluisantes pour notre société. Talibé és una paraula d'origen àrab que significa aprenent, deixeble, estudiant. Tanmateix, també és la paraula que designa els nens que viuen al carrer, obligats a pidolar fins a 10 hores al dia per satisfer les quantitats de menjar i diners exigides pels seus marabús, els professors de religió que exerceixen, de facto, d'amos dels nens. Aujourd'hui, la situation des talibés au Sénégal est extrêmement préoccupante. D'ailleurs, l'année dernière, nous avions eu un incendie à la Médina et les talibés sont morts, ce qui a donc réveillé l'opinion publique ici au Sénégal. Donc, c'était des moments extrêmement durs que tout le monde a vécu. Et c'est une situation donc qui appelle des solutions. Parce qu'aujourd'hui, on se rend compte que partout dans Dakar, il y a des talibés. Dans toutes les grandes villes, il y a des talibés. Et c'est une situation donc qui appelle donc l'attention des autorités, l'attention des populations et l'attention aussi des marabouts. Però quin és l'origen d'aquest problema? Com s'ha arribat a aquesta situació? El model tradicional d'educació religiosa que ha perviscut durant segles
s'ha vist desbordat per l'augment de població i el creixement desmesurat de les ciutats. Senegal ha quintuplicat la seva població, passant de 3 a 15 milions de persones en només 50 anys. On voit qu'il y a beaucoup de talibés qui viennent vers les grands centres urbains, les grandes villes, Dakar, Thiès, Kaolack, parce que c'est des villes qui sont plus riches. On voit aussi qu'il y a un mouvement, que souvent c'est un mouvement qui vient du sud du Sénégal vers le centre, et qui viennent aussi même des pays limitrophes, surtout du sud. El fenomen dels nens esclaus és una deformació del model tradicional que ha funcionat i funciona correctament a la majoria de les zones rurals del país. El model tradicional d'aprenentatge dels talibers consisteix en que els nens aprenen la doctrina després de l'escola, habitualment amb l'imam del poble, i després d'haver après la doctrina l'ajuden en el seu hort, amb les coses que ell necessita fer. Després, en el procés de postcolonització, quan es van crear els grans centres urbans, el que va succeir va ser que moltes persones es van donar compte que era molt més productiu enviar els nens a pidolar a les ciutats que no pas ensenyar-los la doctrina tradicional. Entenem que aquesta és la pràctica incorrecta i que nosaltres considerem falsos marabús en aquestes persones. Yo lo que llamo falsos marabús son los que están abusando de los niños. Y abusan de los niños. Si un padre confía en ti, te trae su hijo para que lo enseñen el Corán, la religión musulmana y todo, así debería ser. L'informe bianual que elabora l'Observatori dels Drets Humans defineix que els nens talibers que resten sotmesos a aquestes condicions i que no veuen respectats cap dels 10 drets bàsics dels infants es troben en una situació d'explotació i esclavatge permanent. Per tant, quan es parla de falsos marabús, es fa referència a persones que no tenen els coneixements ni l'orientació correcta per exercir correctament l'ensenyament de l'Alcorà i han convertit els nens, als que els han de donar educació, en nens esclaus. Per tant, tot i tractar-se d'un fenomen que afecta entre 50 i 100.000 nens, aquest no deixa de ser minoritari a Senegal. La majoria de les pràctiques formatives dels autèntics marabú són correctes i respecten la majoria dels drets dels infants. La majoria dels nens talibers s'allotgen a les mateixes d'àrees, l'escola on el marabú els hauria de garantir l'educació. Aquests edificis, la majoria inacabats, presenten greus mancances com la falta d'aigua corrent o d'instal·lacions sanitàries dignes i deficiències estructurals. Això, sumat a la sobrepoblació d'aquests espais, exposa els nens talibers a tota mena de riscos que impedeixen el seu desenvolupament físic i mental. Les enfants dorment à même des nattes, à même le sol. Sans ciment même, ils dorment. Ils sont mal couverts, sans s'être lavés, sans avoir bien mangé. Ils dorment à même le sol. Ça, c'est fréquent. Todos se juntan. Hay muchos talibes que se juntan en una habitación pequeñito. Como 10 talibes, 15 talibes, 5 talibes, todos se juntan y durmiendo. Y cuando hace frío, peor. Los talibes tienen unas condiciones en las daras de falsa marabú muy mal. Un dels altres problemes que tenen els nens talibers és la roba i les sabates. Els marabús justifiquen que els nens han d'anar vestits amb parracs per aprendre a ser humils. És habitual, doncs, que si els nens reben o es compren roba, el marabú els la prengui. Il ne se lave pas, il n'a pas de chaussures, il est mal habillé pendant qu'il fait froid ou chaud, l'enfant
peut se vêtir, peut s'habiller d'une même tenue pendant tout au long d'une année, avec un même vêtement, alors cet enfant-là est exposé à toutes les maladies. Porque imagínate un niño que se juega, que se ensucia, que se hace de todo, sobre todo en Senegal hay mucho polvo. Entonces un niño que tiene solo una camisa. Hay unos si tienen suerte, tienen camisa y pantalón y zapatos. Los que no tienen esta suerte ni zapatos tienen. Y con el calor que hace, caminando ahí a Senegal sin zapatos. Eyi gurdam neɗɗo kam so tawi ko almudagal ne wawi gurdam ɗam fof ni ene a siftorat ɗam a wonta ɗam yejjidde kono hen ko ɓuuri hen wadde remarque ko namdiɗa kam ko ɓuuri hen wadde mi remarque ko comci kalten ɗo ɗi comci ɗi ɓooyete ɓandu ma ha on saaha koye waktuji basal ne heewi hay sakkede hen comci weeɓani tawat ko comci ɗi ne mbaɗi bamɗi ɗi mbiɗa teski ɗi gatete ha so tawi a yaltat an jaaha ladde ɓoroɗa jagga comci ɗi gubba e leydi beele leydi guldi beele comci ɗi ene bamɗi ɗi ene maaya mbawa wattade comci ɗi gurnam almudagal neɗɗo wuuri ɗum ɗon ko ganduɗa ha ñallugue hande jomum ɗum mi ronki ɗum yejjidde. El dret dels nens a l'alimentació es vulnera sistemàticament. Com denuncia Human Rights Watch, la gran majoria de talibers dels centres urbans obligats a pidolar per menjar pateixen malnutrició. La Convenció dels Drets del Nen i la Carta Africana dels Drets i Benestar del Nen recull els drets a l'alimentació i al desenvolupament físic, drets que han de garantir tant l'Estat com els pares i els marabús. La malnutrition, c'est l'enfant qui commande, qui est en train de manger parce qu'il n'a pas de quoi manger, il n'est pas nourri par son marabout. Alors, et le minimum qu'il rapporte, c'est le marabout qui bénéficie de cela, il est mal nourri. Bon, dans les daras, les principaux daras qui viennent ici pour des consultations, je dirais que 40 à 50% des enfants sont malnutris. Una part molt important que els nens dediquen del seu temps a pidolar està orientada a aconseguir menjar per ells mateixos, poder fer els àpats diaris i menjar per al seu marabú. Per tant, ells han de portar a casa seva, a la casa del marabú que els està explotant, han de portar o arròs o una petita quantitat de diners o bé menjar. Molts de nens no aconsegueixen aquesta quantitat de menjar diària i són els seus mateixos companys qui comparteixen amb ells el que han pogut portar per evitar que siguin sotmesos a càstigs físics i psicològics en la majoria de les ocasions. La contínua violació dels drets a unes condicions de vida digna i a una alimentació adequada comporta inevitablement greus mancances en matèria d'higiene i salut. Y los niños sufren mucho de muchas enfermedades. Yo diría de todas las enfermedades que hay, los talibes lo sufren. Porque, por ejemplo, el paludismo, muchos talibes mueren de paludismo. Alors la situation médicale est désastreuse parce qu'ils vivent dans une promiscuité entre eux et souvent sont malades. Et s'ils sont malades, ça appelle normalement, il faut les soigner. Et s'il faut les soigner, il faut appeler un médecin et des fois ça coûte cher. Et donc dans ces maisons de talibés, souvent la situation sanitaire n'est pas au rendez-vous.
De enfermedades, los niños sufren de todo. Hay niños que les entran gusanos en la piel. Gusanos les entran, gusanos. Hay otros que tienen, ¿cómo se llama? Son como bolas que llevan mucho pus dentro. Y esto les molesta bastante con el pus y les quema por dentro. Les principales maladies, c'est surtout les gastro-entérites, l'anémie, la malnutrition, des fois les gales, mais c'est rare actuellement, les parasitoses intestinales. Actuellement, ce que j'ai vu ici, depuis le début du palud, je dirais environ 30%. Cuando es la época de la lluvia se empeora mucho, porque ahí vienen más mosquitos y más enfermedades también vienen. Porque claro, los niños tienen paludismo y cuando llueve sufren mucho, están en la calle pidiendo y se llueve encima de ellos. Imagínate un niño que está mojado, todo el día mojado, y se duerme con el mismo camisa que tenía mojado, sin bañarse ni nada, al menos que se cambie la camisa mojado, húmedo y todo, pero no, se quedan así durmiendo. Y al falso marabú, eso no le importa si el niño ha mojado, si ha llovido o no. Condicions molt precàries, sense mosquiteres, i això fa que els hi afectin d'una manera molt important malalties i situacions que amb una bona alimentació i amb una bona higiene no arribarien en aquest punt. Un altre dels greus problemes que pateixen els nens talibès és el de la violència física. El càstig és usat habitualment per marabús i ajudants, la majoria de vegades talibès més grans. C'est parce que cet enfant qui sort de la maison du marabout pour aller manger, pour aller demander de l'aumône, s'il n'arrive pas, s'il ne réussit pas à cumuler, à revenir à la maison avec le dû qu'il faut, alors il est frappé. Castigan duro a los niños y les pegan duro. Porque claro, si un niño es un niño, tiene derecho de jugar, se despistan, se rompen las cosas, hace algo que no debería, porque son niños, son inocentes. Y los falsos marabús no piensan. Les pegan pero duro. Hay unos hilos que se llaman leaf a Senegal, les pegan de esto, o de un bastón, no sé cómo decirlo, se llama yat a Senegal, también les pegan de esto. Ko affaire ko ceerno o jogi noon e fiira ko wiyete ko kiir koko yimɓe keewi fiirude puccu ko ɗum wiyete kiir. Minen on saha nde min janngata nde ko ɗum ceerno o jogino ko loosol gaarawol ɓuttol ne haɓɓa e leggal, ɗum wiyete kiir taw hoore nde ene suma, ko ɗum woni ko jogino mo siwra ɗum almuɓe. Ɗum noon sa fiyama ɗum kala ɗo hoore nde memma ɗon koko taƴata. Ɗum kam ko ene woodi ko noon wayi, ko ceerno o jogino ko kiir, minen ko ɗum min piiretene on saha. Eyi kono noon kadi piggal e cukaku ɗum wona hunde tesketede e dow piyannoɗo o. Els marabús són els responsables de l'educació religiosa dels talibès. És per aquesta raó que els pares els han cedit la tutela dels seus fills. A la d'ara, els nens reben formació sobre l'islam i aprenen a recitar l'Alcorà de memòria. Tanmateix, en la majoria dels casos, els nens es passen moltes més hores al carrer pidolant pel marabú que a l'escola estudiant. Diría que los niños todo el tiempo que tienen, muy poco tiempo tienen para estudiar en la religión musulmana,
poco tiempo tienen para estudiar el Corán, poco tiempo tienen para que les entran todo. La Marabú lo ha cogido de su dara como una empresa, no para educar a los niños, que los padres que llevan a sus hijos para ir para que lo educan, para darle estudios, pero no le dan nada. La Sheikh también lo cogen los niños como un empresario, lo busca como ganar dinero. ¿Cómo va a ganar mucho? Quiere hacer mucho. Yo diría, si hay 25 niños, todos juntos, cada uno con su alúa, lo que llaman alúa donde estudian. Así, yo diría, ahí los niños salen sin nada, porque 25 niños, cada uno está gritando, cada uno está en una frase diferente que el otro. Nada les va a entrar a la cabeza de los niños. li may jàngale daal su 4 heures jotee dañuy jóg jàng seen bind tari ko dañuy jàng yeneen ñaari bind ci yi jël nafar ci gannaaw yi ñu romboon tari ko wala boobu suñu julli fajar ñu dem yalwaan suñ dikkee dañuy jëlaat beneen nafar dellu ko tariwaat suñ ko tëree wàcc dem jéem bind mën a bind seen loxo rafet ñu dem uti añ suñ ñëwaatee ñu del jëlaat nafar ci seen gannaaw lañ romboon ca gannaaw del ci jëlaat nafar luñ ci mën dañ koy tare suñ ko tare tombel 5 heures jot ñu julli tàkkusaan del toogaat ñuy toogaat bind wàccaat waaw. su fekkee dañ laa jox lu mat 20 personnes 30 personnes seen lépp war la te ñi la ko joxuñ la dara xëy na dañ ko amul moo xam su boobaa yow il faut nga def ay pexe pour dundal leen parce que nit mënta ñàkk lekk bala ngaa mën a jàng da ngay lekk ba pare. Un problema derivat d'estudiar exclusivament l'Alcorà és la pràctica impossibilitat d'integrar els talibès en el sistema educatiu del país, en francès, la llengua oficial del Senegal. Així, no conèixer ni parlar aquesta llengua els impedeix cursar els estudis i tenir accés a la formació professional. Els talibès resten al marge del sistema, fet que compromet greument el seu futur. Impossibilita pràcticament la seva incorporació en el sistema formatiu del país, que és en francès. Per tant, els impedeix clarament l'accés a una vida digna, a tenir un lloc de treball mínimament qualificat, a poder formar una família i a tenir accés a una vida que nosaltres diguem mínimament correcta, digna i plena. En alguns casos, però, el Marabú sí que permet que alguns dels talibès continuïn els seus estudis. Ara bé, els nens no tenen possibilitat de decidir per ells mateixos. waaw informatique la waaye nag gannaaw ba ma paree ci moom waaye suma xale bii nag ba ma doon kaay ma jàngal ko informatique ma bañ waaw soo ko bëggoon ci kii nii du ma ko nangu soo ko bëggoon ci borom ba ma ñun tey ma jox la ko ba ma nag tey ma yóbbu ko université jàngale waaw ban naa ci moom waaye boo ko bëggoon ci xale bii nag ma bañ waaw moo nag xale bi nañ ko moderne def ko jàng tubaab ma bañ waaye su fekkoon ne dañ may déglu nag man bu ma paree ci xale bi ma leen a jox ñu jox ma ko comme maa fii muskila. La problemàtica dels nens talibès és de difícil resolució. Com un peix que es mossega la cua, els talibès més grans esdevenen ajudants del Marabú i apliquen fins i tot amb més crueltat totes les injustícies que ells mateixos han viscut als més petits. Així, molts ex-talibès, arribar a l'edat adulta i no trobar cap mena de futur al país, busquen el seu propi grup d'alumnes i es converteixen en marabús. La perpetuació del problema. Pues piensan, ¿y por qué no puedo ser falso marabú como mi falso marabú donde estuve? Porque ve que este marabú se viste bien, se come bien, tiene una mujer guapísima que lo cuida y todo, tiene sus hijos bien, y dicen, pues yo no tengo futuro, no tengo estudios ni nada, pues voy a abrir una dara, y se empieza a poner trajes bonitas y se abre una dara. Después los padres que son tontos traen a los niños ahí, y lo que le pasó a él, lo mismo, los niños que lo traigan van a pagar los platos rotos. Porque es lo que he aprendido del falso marabú.
Una pregunta recurrent quan es parla de nens talibès és com és possible que els pares puguin cedir els seus propis fills a aquests falsos marabús i despreocupar-se de les condicions que els hi tocarà viure. A banda de que es tracta del model tradicional, el creixement exponencial de la població i de les ciutats que l'acullen i, sobretot, la pobresa que colpeja grans sectors del país en són una causa. En un país on el control de la natalitat és nul, moltes famílies es veuen incapaces de cuidar els seus fills. ¿Quién tiene la culpa de los niños que quedan de la calle? ¿Es el marabú o es de la familia? Yo lo pienso, las 95% es el de padre. Ellos tienen que ir, ver la hijo cómo está, si está estudiando, si está bien de salud. Bueno, si está como lo que dejan, que es que para tener educación, si está bien educado o no. Pero cuando lo dejan con el sheikh, con el marabú, ellos nunca vuelven a ir a verlo como está. En fait, effectivement, il y a un besoin. Parce qu'en milieu rural, vraiment, peut-on dire que quand on est un père de famille avec beaucoup d'enfants et qu'on n'arrive pas à bien gérer, à bien entretenir ces enfants, ne pas pouvoir contrôler exactement l'état des enfants. Et ça, c'est des possibilités. Le manque d'argent, le manque de moyens oblige souvent à faire ce qu'on ne voudrait pas faire. Et voici le mot. Moi, je pense que c'est plus dû à la pauvreté parce que si les gens étaient très aisés, ces personnes ne laisseraient pas leurs enfants aller, même ne serait-ce qu'aller apprendre le Coran dans des conditions pareilles. Parce qu'il aurait eu assez de moyens pour prendre en charge l'éducation et la vie sociale de leurs enfants. L'itinerància constant és una de les característiques habituals de les d'àrees en pitjors condicions. El fenomen és tan greu que els pares arriben a perdre el rastre dels seus fills. En aquests casos, els nens gairebé passen a ser propietat del marabú. ñun suñ fii dañ fiy ñëw dafay noor si noor bi jeexee dañuy delluwaat waaw bu ñëwee dañuy abu fii ñu kër ñu awal ñu noor fi di jàng ba noor bi jeex ñu delluwaat dëkk ba bay waaw bu mbay mi jeexee ñu dellusiwaat fii nii waaw loolu rek mooy jàng rek moo ñu fee indi nag dara indiwul ñu fa la mooy jàng noonu ñoom nekkuñu fi am na ñu nekk fi am na ñu nekk fii nii am na ñu nekk fële dëkk ba. Los falsos marabús que se mueven de pueblo a pueblo, de pueblo a pueblo, y si tú llevas tu hijo de 5 años, te quedas 5, 6 meses hasta 1 año sin verlo, sin hablar con él por teléfono, sin saber dónde está, te vas perdiendo totalmente a tu hijo y tu hijo se va perdiendo a sus padres. Il part de ville en ville ou de village en village pour trouver un endroit où il peut rester tout tranquillement avec ses talibés et aussi le plus souvent bénéficier de la charité là où vraiment il peut obtenir beaucoup de choses, beaucoup de pièces d'argent ou de soutien de la part des parents, de la part des gens de bienfaisance qui essaient d'offrir des charités aux enfants. Si los niños también, los padres lo pierden los niños, sí, que lo pierden sus hijos que no saben dónde está, ni si no la pierden totalmente, siempre esperan que van a volver, que van a verlos, pero no saben dónde está. Eso me ha pasado yo mismo. Yo estoy con mi marabú, me tengo 7 años sin ver a mis padres. Ellos no saben qué situación estoy. 7 años. El niño se va a olvidar quién son sus familias. El niño se va a olvidar de dónde viene. El niño se olvida de todo. Y de todo esto, las madres después se arrepienten porque se van buscando a sus hijos y para encontrarlo, si tienes suerte lo encuentras, pero te cuesta bastante. Aquest pervers sistema
no es podria sostenir sense l'alt grau de solidaritat del poble senegalès, i els falsos marabús se n'aprofiten. Podem dir que és un país on la gent és molt caritativa, fa molta caritat i ajuda en els demés, en els més pobres, en els més desvalguts, i això és pràctica de la seva pròpia cultura, ho porten molt a la sang. Porque si la sociedad no da a los niños talibés, se van a morir de hambre. No comen, no beben y no se van a vestir. Lo peor que se visten, porque hay unos que les regalan ropa también. Y lo peor de todo que el marabú, si el niño viene no ha traído 2 días, le pega, le castiga. Pensem que això dificulta l'erradicació del problema dels nens esclaus dels talibers, perquè al final, quan ells es mouen, quan ells van a les cases a demanar, saben els seus marabús que els hi donaran menjar, que els hi donaran alguna cosa que podrem portar allà. Esto lo hacen y el marabú, el falso marabú, se acostumbra que los niños salen y la sociedad, la gente le dan dinero, le dan comida y todo, pues el falso marabú se relaja, no trabaja y se va abusando y se va a seguir abusando de los niños. Y cada quien que se levanta, pues no tengo trabajo, no tengo dinero, soy marabú, abro una dara y que me traigan 5 niños, 10 niños, 15 niños, ahí vivo bien con mi mujer. Això és una cosa complicada de treballar perquè està molt arrelada i és una dicotomia. Per un costat, la caritat, que és una qualitat de la societat senegalesa, impacta directament en un fenomen que afecta claríssimament a una part rellevant de la seva joventut i del futur del país. Les organitzacions no governamentals no són alienes al problema. Creada l'any 2008, la Fundació Talibés treballa sobre el terreny per aconseguir una vida digna pels nens talibés. El 2012 va inaugurar una escola casa d'acollida a Kaolack que compta amb aproximadament 150 alumnes, la majoria dels quals infants ex-talibé. L'objectiu principal de la Fundació Talibés és donar accés a la joventut del país en els seus drets com a titulars per l'educació. I al mateix temps treballar amb el govern senegalès, que és el titular de les obligacions, amb models de cooperació eficients per solucionar aquest tipus de problemàtiques. Un dels altres focus amb els quals la Fundació Talibé està centrada és en la sensibilització de la problemàtica d'aquests nens i amb la sensibilització tant en el nostre país com en el país de destí, a Senegal, de l'accés a l'educació per part dels joves. El nostre model educatiu té com a focus que els nens puguin accedir a la majoria de les assignatures del currículum lectiu del país. Això ho aconseguim amb la incorporació de professors qualificats que venen del mateix Ministeri d'Educació i que estan especialitzats en diferents matèries. Ici, les enfants apprennent l'arabe et le français comme langue, mais en français, on apprend langue et communication, mais on apprend les mathématiques, la science, on apprend la géographie et l'histoire. Tout ça, on le fait en français. Al mateix temps, mantenen la seva pràctica tradicional d'aprenentatge de l'Alcorà, de la religió com les dares tradicionals. La Fundació Talibés no és, però, la primera en treballar en la problemàtica dels nens talibés. Amb alguna excepció, diverses organitzacions han fracassat en el seu objectiu de col·laborar a erradicar el problema. La Fundació, des de l'inici, ha intentat treballar des d'un punt de vista senegalès i no occidental per evitar cometre les mateixes errades. Des del respecte a la cultura local, va crear la figura del rector, un responsable de la fundació al mateix país que tingués l'autoritat moral per treballar la qüestió talibé. Tabax bi ñu ko tabax ngir mën a utal talibé fu ñu dëkk, boole leen ak ku leen di toggal li ñuy lekk, boole leen ak hôtel seen yére ñuy sol, ba nga xam ne tumuranke gi nga xam ne moom la daara yi daan am bu njëkk loolu amatu léegi. Ku ci mokkal alxuraan itam école baa ngi fa, da ngay eeg
continuer sa jàng franco arabe la jàng français jàng arabe mënandoo yëpp danañ leen jàngal itam anglais maanaam ñun suñu wàlli bopp ñun suñ daara amul loolu. L'escola de la Fundació, a Kaolack, s'organitza en 3 etapes educatives. Il y a les enfants qui sont en préscolaire. Là-bas, il y a 3 sections. Il y a la petite section, il y a la moyenne section, il y a la grande section. Et dans les 3 sections, il y a 2 enseignants ou 2 enseignantes. Une qui s'occupe du volet qui est lié à la langue française, une autre qui s'occupe du volet lié à la langue arabe et à l'éducation religieuse. Finalment, l'any passat vàrem adquirir una casa a davant de la nostra escola on hem ubicat el que podríem dir un parvulari, la maternelle, que es diu en francès, on nens i nenes desenvolupen activitats i es preparen per anar a l'escola. I no són ni nens ni nenes talibers, per descomptat, són nens i nenes del barri, que és un barri molt poblat i amb molt pocs recursos, i que els seus pares també contribueixen a vegades d'una manera simbòlica i a vegades no contribueixen a les despeses de manteniment i en el model de sostenibilitat. Des d'un punt de vista d'innovació i paritat, la Fundació ha incorporat a l'escola nenes del barri, una quinzena, que desenvolupen el mateix model lectiu que els nens i comparteixen classes. En aquest cas, els pares paguen l'escola, fet que ajuda al model d'autosostenibilitat de la casa d'acollida. Aquest model combina aquest tipus d'ingressos amb els ingressos derivats de les explotacions ramaderes engegades per la Fundació i que gestiona la mateixa escola. Il y avait des projets qui sont déjà réalisés, c'est-à-dire d'acheter des vaches et des moutons. Maintenant, pour les vaches, on attend la reproduction, c'est-à-dire avoir d'autres vaches qui peut nous permettre d'avoir du lait, aussi de vendre des vaches, aussi de même pour la viande, pour la dara aussi. Això té 2 focus ben delimitats. El primer, que els nanos tinguin accés a la proteïna a la seva dieta i que puguin bescanviar carn per arròs o per mill, que és la base dels hidrats de carboni de la seva dieta, o per fruita i verdures, que són la vitamina. Amb els excedents que obtenim, paguem una part dels salaris dels professors i les despeses de manteniment de la casa d'acollida que tenim a Kaolack. Amb el resta d'excedents aconseguim la rotació de la granja perquè es mantingui en un estat de manteniment continuat. Un altre dels aspectes que la Fundació vol potenciar és la involucració de cooperants en el projecte. A través de cooperants que visiten la nostra escola, incorporem activitats que tenen com a objectiu ajudar a desenvolupar-se en els nanos, sobretot a que rebin estímuls cognitius que habitualment no reben i que d'aquesta manera puguin avançar més ràpidament en l'aprenentatge i obtinguin avaluacions altes i positives en la majoria de les matèries. Una altra de les funcions que té la casa d'acollida a Kaolack és donar supervisió mèdica als nens i educar-los en matèria d'higiene. 3 vegades a la setmana, una metgessa visita l'escola i es preocupa que els alumnes es trobin en òptimes condicions físiques. Després de 3 anys de funcionament, es pot afirmar que l'escola es troba en procés de consolidació. Le travail fonctionne très bien. Tout cela à l'aide de nos associés qui ne ménagent aucun effort à nous appuyer dans tous bords, ce qui fait que actuellement l'école avance à pas sûr.
Donc c'est un phénomène, je l'ai dit au départ, très préoccupant, qui appelle beaucoup de moyens, qui appelle une grande sensibilisation. C'est un phénomène, comment on pourrait dire, récurrent. Il y aura toujours des talibés, mais il faut trouver des solutions. Et d'ici à 10 ans, je pense que si les gens ne font rien, la situation ne changera pas. Je parle du gouvernement, je parle des ONG, je parle également des marabouts. Une grande sensibilisation auprès des marabouts, hein, et également une aide potentielle autour de ces marabouts. Parce qu'il y a des marabouts qui sont bien. Bon, il y en a partout ailleurs, des gens bien, des gens moins bien. Hein, mais il faudrait quand même que ce soit un problème national, hein, que tout le monde se mobilise pour éradiquer l'affaire des enfants talibés. I també vull dir que el govern ja s'està començant a moure. No fa gaire han començat a aplicar lleis que estaven vigents però que no s'aplicaven, i hi ha zones amb la que s'ha començat a treballar amb la prohibició absoluta de la mendicitat infantil en els carrers. Són passos que ens animen, però també la meva opinió és que no és un treball fàcil i estem parlant a anys vista. Ni bu ko dóor maam booy du ko di saaga laaj ko lu ko waraloo bu boobaa moom mu wax la ndax ba muy door dafa ñëw ci xam-xam wante moom daal di ñëw